Hola, bona tarda, benvinguts. Dintre dels actes que es fan sobre el 15 de gener de 1979 en commemoració de del final de la Guerra Civil a Tarragona, un d'aquests actes que s'han programat és el que tenim avui, que es titula La dedicació dels desapareguts 1936-1977, un repte de país. Avui ens acompanya en Josep Sánchez Cervelló, que degà de la Facultat de Lletres de la URB, que ens explicarà com està l'encàrrec que se'ls va fer sobre la localització de les fosses a l'Ebre i al Priorat en relació a la batalla de l'Ebre que es va produir ja fa uns anys. També ens acompanya en Roger Heredia i Jornet, junt amb Marc Antoni Malagarriga, Piques, que han estat des de fa uns anys els promotors d'impulsar el tema del banc de l'ADN per motiu de que els desapareguts i la gent que tenim encara les fosses per identificar i en alguns casos no són només de la batalla de l'Ebre o la batalla del Segre de Lleida, sinó que també tenim fosses, tot i que estan dintre del nostre cementiri, que provenen de la repressió directa. Doncs ens explicaran una mica com està la feina que ells han fet, el per què i com la nostra institució, que és la Generalitat de Catalunya, doncs ho ha reflexat i ho ha recollit. Sin més, Josep Sánchez Cervelló prendrà la paraula per explicar-vos una mica aquest encàrrec que se'ls va fer a la facultat. És perquè els dos piten. Bona nit. Bé, gràcies per vindre. De fet, com ha dit el meu company Xavier Tolosana, la Generalitat me va encarregar que trobéssim les fosses que havia a la batalla de l'Ebre. La veritat és que no sé per què, molt bé perquè m'ho va encarregar a mi, però en qualsevol cas vaig estar molt content que m'ho encarregués, en la mesura en què jo sóc de Flix, tota la vida he sentit parlar de la batalla de l'Ebre, mon pare va estar al Segre, no va estar a l'Ebre, però dos oncles meus, un de pare i l'altre per part de mare, van estar també a l'Ebre. Per tant, jo he nascut sentint parlar de la batalla de l'Ebre. La batalla de l'Ebre és la batalla decisiva de la Guerra Civil, i per tant és important trobar els desapareguts de la batalla de l'Ebre, i és important trobar els desapareguts de la batalla de l'Ebre perquè la nostra formació, independentment que siguéssim agnòstics o siguéssim ateus o que siguéssim creients, que hi va haver tota la panòplia de possibilitats, nosaltres hem estat educats en la religió catòlica, apostòlica i romana, més la tradició grega i judaica, i per tant un mort se l'ha de vetllar, se l'ha de cuidar, se l'ha de tal. I aquí hi ha el mite aquell del Príam, que era el rei de Troia, que s'humilla davant d'Aquiles perquè li tornen el cos d'Héctor, no? Per tant, i no sé si us recordeu gaire, però l'exèrcit espanyol se va gastar una milionada per traure a dos pilots que havien caigut en un avió en una profunditat al mar de Canàries. Jo crec que en la pasta que es van gastar allà haguessin pogut traure tots els morts que hi havia a la batalla de l'Ebre sense problemes. Bé, és important treure els morts del lloc on estan, perquè els morts allà on estan són, en un 99% són republicans. Per tant, aquí tenim la primera constatació de que la Guerra Civil no s'ha acabat. No s'ha acabat. Els feixistes i els de l'exèrcit franquista, que eren el mateix, però hi havia feixistes que eren italians, hi havia nazis que eren de la Còndor, hi havia tot això, com vosaltres sabeu, tots aquests van treure els morts de la batalla de l'Ebre. Per tant, és... jo alguna vegada que tinc alguna discussió amb algú sobre aquestes qüestions, explico que la batalla... que les batalles de la Guerra Civil continuen present en la nostra memòria en la mesura que no s'ha fet justícia.
no s'ha fet justícia i és impossible que poguéssim passar pàgina si algun dia l'exèrcit espanyol no reconeix la brutalitat que va cometre bombardejant a la seva pròpia població civil. Això és la primera vegada en la història de la humanitat que va passar. És a dir, bombardejos n'han hagut a la Primera Guerra Mundial, però els anglesos bombardejaven els alemanys molt primitivament, perquè encara no sabien com havien de llançar les bombes i ho feien a mà. Els alemanys bombardejaven els anglesos i bueno, també dir, durant la guerra dels italians a Líbia, doncs, els italians bombardejaven els libis, els italians bombardejaven els etíops, o els xinesos bombardejaven, els japonesos bombardejaven els xinesos l'any 1932, que va ser el primer atac sobre civils, etc, etc. Però que la teva pròpia aviació, en teoria la de pròpia, ja sabem que Franco era una altra cosa, bombardejant sobre la pròpia població és inèdit. Per tant, jo crec que la guerra civil la solucionarem quan poguéssim traure tots els morts i identificar-los i saber qui són. Cada vegada que han fet un congrés d'història s'aproxima algú, durant molts anys que hi havia brigadistes i que vam treballar amb brigadistes, venien els brigadistes i dient: jo sóc descendent de fulano de tal que està desaparegut, on està? Ni idea. Passa'm l'adreça i jo intentaré trobar-te-la en algun arxiu. Però, com vosaltres sabeu, els brigadistes, quan eren agafats, els afusellaven. Els franquistes immediatament, per tant, vull dir, és molt difícil saber on estan, i els que no són brigadistes, igual. Quin mètode nosaltres hem seguit per a... És a dir, tinc un ajudant que és un alumne d'història que està acabant, que és del Priorat. Vaig ser el que vaig insistir que no es podia fer la recerca sols a la Batalla de l'Ebre, sinó que s'havia de fer al Priorat. Entre altres raons, perquè el Priorat estava en els hospitals de rereguarda. Els ferits de la Batalla de l'Ebre per la nit els transportaven pels ponts o en barca i els portaven al Priorat. Per tant, s'havia de fer els dos llocs. I com, després de 80 anys, com se troba la gent que està morta? Pues, bueno, se fa de diverses maneres. Un mètode és anar als arxius, buscar la documentació de la gent que ha registrada als registres de defunció dels municipis de la batalla. Esta és una, i per tant, t'ho vull dir, si està en el cementeri, si no està en el cementeri, t'expliquen d'on els han tret, etc, etc. Això és una font. L'altra font són els informes orals. De totes maneres, han passat 80 anys i queda a molts pocs llocs gent que se'n recordo molt bé, per tant, a vegades hem d'utilitzar dos i tres informants per acabar d'aclarir específicament on està, on pot haver una fossa que ell diu que coneix i on hi ha un mort enterrat en un bancal. I l'altra manera que tenim de treballar és el georradar. Allí on sabem segur que hi ha una fossa, perquè hi havia un hospital, un mas que al costat... Sabem que hi havia un hospital, sabem que al bancal més a prop de la porta del mas hi ha una fossa en morts. De fet, el georradar alguna vegada l'hem utilitzat i ha vingut el Roger i, bueno, i és interessant perquè, bueno, compartim aquest procés, que és un procés que comença per la identificació dels morts, situar-los en GPS i on estan, i una vegada, perquè després se puc extraure de la tumba i se li puc fer el procés d'ADN. Jo res més, no em vull allargar més. Moltes gràcies. Jo crec que això és una cosa que ens farà com a país millors, com a persones també ens fa millors, i a la vegada fem justícia, que això és el bàsic de qualsevol conflicte. Gràcies. Jorge. Bé, bona tarda. Que sent bé? En primer lloc, agrair al Foro de Tarragona per la Memòria invitar-nos avui a seguir també, doncs, agrair als membres del Departament de Territorial del Govern, la presència, membres d'entitats també, perquè aquí hi ha una cosa que està de cara. Si no hagués estat per l'activisme social, aquí tenim doncs, la senyora Giné, l'Alexandró, molta gent que porta molts anys treballant per recuperar la memòria. Avui no estaríem aquí explicant tot el que s'ha pogut avançar. I en bona part, és evident que és gràcies a la voluntat del govern, però també al teixit associatiu, gent que durant molts anys no ha perdut l'esperança de lluitar d'una cosa que és digna,
que és la recuperació de memòria i la dignitat dels humans. I penso que el gran èxit de tot això són les persones que hi ha al darrere. Jo avui doncs, seré l'encarregat d'explicar-los una mica com va néixer tot el projecte del Banc de l'ADN per tal de recuperar aquests familiars desapareguts a la Guerra Civil. Però abans d'això, m'agradaria nombrar un fet que ens farà pensar que estem molt lluny de recuperar doncs, la dignitat i la justícia de tants i tants que van perdre la vida injustament. Com és, per exemple, doncs, que el passat 15 d'octubre, malauradament, es commemora el 76è aniversari de l'assassinat del president Lluís Companys i Jové, condemnat a mort per les autoritats franquistes, sent l'única sentència a tota Europa contra un president d'una nació escollit democràticament. Sentència que l'any 2017 encara continua sense declarar-se nul·la per part de l'estat espanyol. Però un fet que ens ha de fer estar orgullosos és que el Parlament de Catalunya, el passat 19 d'octubre, va aprovar a tràmit la continuació de la llei que anul·larà els judicis sumaríssims del franquisme. El que podem dir que serà una llei molt important i que, en definitiva, doncs, si el govern espanyol no ho vol fer, nosaltres sí que ho farem. Però un fet que no podem oblidar és la gran tasca que encara ens queda per fer per identificar els nostres familiars. I és aquí on va néixer doncs, una mica la idea de crear aquest banc d'ADN. Nosaltres sempre hem dit que el nostre projecte del Banc d'ADN ha estat l'avantprojecte o l'embrió del que és l'actual projecte d'identificació doncs, de la Generalitat de Catalunya pel que fa a la part de la presa de mostres de les famílies. Com us deia abans, tot això té un sentit. Bàsicament és perquè aquest senyor, el Marc Antoni i jo som familiars de desapareguts. El Marc Antoni busca el seu tiet pròfug de la zona de Berguedà, el Marc Antoni és de l'Ametlla de Merola, va tindre un tiet pròfug, el qual doncs, se li perd la pista doncs, molt a prop de la frontera amb França. El Marc sap que va estar en diferents camps de treball, però en definitiva doncs, no la puc recuperar. En el meu cas, jo estic buscant el meu besavi era de la mateixa població que jo, de la Torre Espanyol, un petit poble al nord de la Ribera d'Ebre, i ell, com molts altres joves, i no tan joves, doncs, va ser criat a tropes per anar doncs, amb aquesta terrible batalla de l'Ebre. Nosaltres li perdem la pista doncs, entre la serra de Pàntols i Cavalls, quan testimonis que estaven amb ells en una cova doncs veuen que fruit de la por surt d'aquesta cova i malauradament un morter doncs l'abat i aquí perdem la pista. A casa meva deien que van rebre la carta però com que estaven exiliats a les Masies aquesta carta es va perdre i en definitiva doncs també van perdre la pista del nostre familiar. En el meu cas, una vegada donat d'alta al cens, el meu besavi no consta enlloc, no està en cap registre de cap partit judicial de la zona, no està al Valle de los Caídos, no està a l'arxiu militar, no sabem on està. I és una mica on tot això es comença a despertar aquesta inquietud per saber on estan els nostres familiars. L'any 2010, el Memorial Democràtic, quan estava a Via Laietana, quan les polítiques públiques de memòria, doncs, la veritat, tenien un sentit important dintre el govern, van fer unes jornades que es deia Fosses Comunes, un passat no oblidat, amb el qual doncs, hi havia testimonis en aquesta sala que hi sortien amb aquesta jornada. Va haver una ponència amb la qual parlaven sobre l'actuació sobre una fossa comú, fruit que casualment va despertar el nostre interès per anar-hi. Va ser a l'acabar aquesta xerrada, que tot això que els he explicat doncs, ens ho vam explicar mútuament, però ens vam donar compte d'una cosa molt important. El govern no tenia previst doncs, agafar les mostres d'ADN d'aquests familiars directes desapareguts, com per exemple nosaltres. I per què és tan important agafar aquest testimoni genètic directe? Perquè malauradament, passats tants anys de la fi de la guerra, de les úniques maneres de poder identificar amb aquests familiars és comparar l'ADN dels familiars que avui en dia encara tenim vius amb l'ADN que hi ha doncs, les restes humanes de l'interior de les fosses o de l'interior o les restes encara estan en semisuperfície. Allí doncs, crec que mereix l'empatia necessària per recollir aquest ADN. És a dir, si aquests familiars directes moren, perdem un testimoni genètic vital per després poder comparar doncs, amb aquestes restes. Sempre diem que allà va néixer l'empatia, que havíem de fer alguna cosa per intentar doncs, salvar aquestes mostres d'ADN. A partir d'aquí, jo li vaig dir al Marc que jo soc mossà d'esquadra, i treballo a la policia científica, i li vaig dir que doncs, intentaria preguntar a veure si des del cos de Mossos podíem fer alguna cosa. El Marc em va dir doncs, que estant vinculat amb la Universitat de Barcelona doncs, intentaria recercar el món universitari. Fruit d'això, doncs, vam poder contactar amb la Universitat de Barcelona, concretament amb el Departament de Genètica Forense, amb la doctora Barrot i el doctor Jané, el qual doncs, ràpidament ens van dir que això era possible. Si ens anem ja cap al 2011 i fem un salt amb el temps, fruit d'aquesta reunió vam construir un protocol senzill, però a la vegada amb un rigor doncs, jurídic, ètic i legal, el que li vam anomenar
el protocol del banc d'ADN. El que ara vam dir aquest protocol era que qualsevol familiar que es volgués sumar amb aquest projecte, l'únic que havia de fer era construir un arbre genealògic, enviar-lo a l'autora Barrot, l'autora Barrot feia l'estudi de tota la descendència, seleccionava els candidats idonis per poder donar aquestes mostres i a partir d'aquí s'obtenia l'ADN. Ja teníem fet el protocol, el que ens feia falta era ara fer-ne difusió. Com ho vam fer va ser qualsevol acte que es feia de memòria al territori, allà ens presentàvem els paperets, intentàvem explicar doncs, que aquesta iniciativa era totalment vital per poder identificar amb aquests desapareguts. La veritat és que al principi la gent no ens va fer molt cas. Nosaltres vam ser les dues famílies una mica que vam fer de conilles d'Índies i vam donar l'ADN. I a partir d'aquí doncs, va entrar un factor molt important, que van ser els mitjans de comunicació, que com després veuran han estat claus en aquest projecte, perquè davant de la manca d'altaveu per part del govern durant aquell moment, els mitjans han estat doncs, els causants de que això pogués arribar a la població. Un fet molt important, el 2012 d'aquest projecte vam informar el govern. Vam enviar un correu, una carta, perdó, als responsables de les polítiques públiques de memòria i amb els responsables del govern del departament encarregat. Se'ns va rebre, se'ns va felicitar, però això no va tirar endavant. A partir d'aquí avui va arribar un moment molt important, que va ser l'any 2013. L'any 2013, després de molts anys de denúncia per part de les entitats de memòria espanyoles, però també catalanes, que l'estat espanyol estava incomplint de manera sistemàtica la justícia universal i els drets humans, van poder fer vindre una primera visita de Nacions Unides, concretament del grup de desaparicions forçades. Aquesta gent va estar doncs, per tot Espanya, al nord, al centre, al sud, i va venir a Catalunya. A Catalunya va ser una reunió amb més de 100 membres de representants d'entitats. Jo el que sí que els hi puc dir, aquests representants eren argentins, bé, un era argentí, llavors la fluïdesa va ser molt bona. Però el que em va xocar molt va ser que aquella gent feia encara de no entendre res. Com podia ser doncs que Espanya, que el 2013, encara hi hagués tanta feina per fer? No? La cara de circumstàncies penso que paga amb tot el que estaven sentint. A partir d'aquell moment van decidir fer un pas més endavant, que va ser enviar un correu electrònic als 135 diputats del Parlament de Catalunya. Doncs explicant-los, primer, que hi havia una visita de Nacions Unides, per tant, doncs, què pensava fer el Parlament i el Govern, i en segon lloc aprofitar per informar que aquest projecte del Banc de l'ADN ja estava funcionant i havíem pogut recollir doncs, diverses mostres. La veritat és que la resposta no va ser massiva, aproximadament un 10% dels diputats, però sí que va respondre una persona molt important per aquest projecte. Va ser la diputada Gemma Calvet, en aquell moment presidenta de la Comissió de Justícia i Drets Humans del Parlament de Catalunya. En primer lloc, ella es va quedar sorpresa perquè no sabia que hi hagués Nacions Unides doncs, a Catalunya i en segon lloc doncs, ens va dir que ens ajudaria a tirar això endavant. A partir d'aquí i després de diverses reunions, el 19 de desembre del 2013, el Parlament de Catalunya aprovava per una àmplia majoria 3 o 4 punts. Primer, informar d'aquest protocol del banc d'ADN en aquell moment a les 4.600 famílies que pertanyien als cens de persones desaparegudes. Segon, també informar d'aquest protocol d'ADN als espais de memòria perquè la gent doncs, que anés en aquests espais pogués saber que existia aquest projecte. Tercer, promoure les reformes legislatives doncs, per poder obrir les fosses i reparar la justícia a les famílies, perquè tenia una llei de fosses que servia per no obrir fosses i precisament la llei de fosses ha de servir per obrir-les totes sistemàticament. I quart, actualitzar el mapa de fosses perquè en aquell moment n'havien 240 però sabíem que n'havien centenars més de Catalunya. Bé, el Marc i jo, com a bons demòcrates, pensàvem que una vegada s'aprova una moció al Parlament, el govern, amb la mesura possible, ha de tirar això endavant. Després vam veure que van anar passant els mesos i això no va ser possible. El 2014 començava amb una altra visita de Nacions Unides, concretament el Consell de Drets Humans. El relator Pablo de Greiff, també colombià, amb el qual doncs, també ens vam poder entendre molt bé al parlar doncs, el mateix idioma. Van continuar passant els mesos i va arribar l'estiu del 2014. El juny. Havien passat 6 mesos de l'aprovació de la moció i poca cosa s'havia fet per impulsar-la. Vam decidir fer dues coses. La primera, obrir un procediment al síndic de Greuges, explicant doncs, tot el que estàvem fent i doncs, el que creiem que s'havia de fer doncs, molt més i no s'estava fent. I en segon lloc vam crear doncs, un documental mitjançant un projecte per Camí. Vam fer un documental precisament per explicar a les famílies tot això que els estic explicant, què és l'ADN, què han de fer els familiars per sumar-s'hi i com funcionava tot el projecte. L'estiu del 2014 es van publicar aquests dos informes de Nacions Unides contra el govern espanyol, uns informes molt contundents que deixaven 90 dies al govern espanyol per marcar un cronograma d'actuacions. No només van passar 90 dies i no es va fer res, sinó que
El govern espanyol, per 5 anys consecutiu, va eliminar les ajudes econòmiques a les entitats de memòria. Tota una declaració d'intencions de la dreta més reaccionària doncs, de l'estat espanyol. Va arribar a l'estiu del 2014, també van fer un contacte amb Argentina, amb l'antropòleg Luis Fondebrider, el qual doncs, havia una familiar argentina, que el seu familiar havia mort a la Batalla de l'Ebre, que estava interessada a donar el seu testimoni genètic. I doncs, a través d'aquest senyor ens ho va portar doncs, a Barcelona. El Parlament de Catalunya, el setembre del 2013, va aprovar una resolució que deia que el govern català, a la mesura del possible, perquè teníem totes les bona part de les competències de memòria traspassades, també havia de donar compliment a aquests informes de Nacions Unides. I recordar al govern que s'havia d'impulsar la moció de suport al Banc de l'ADN. A partir d'aquí, doncs, el 2014 a finals van presentar el documental a l'Ajuntament de Barcelona. S'ha de dir que l'alcalde Trias vam tindre tota la seva predisposició i suport per poder fer aquesta presentació, i això va anar molt bé perquè va vindre molts familiars, però sobretot el que els deia abans, va vindre molts mitjans de comunicació, i gràcies a això van poder arribar a la gent. És a dir, el que hem anat veient, que gràcies a aquests mitjans audiovisuals, tant radiofònics com de televisió, el projecte s'ha pogut anar difonent. El 2015 començava doncs, amb la nostra compareixença al Parlament de Catalunya, principalment per aquests incompliments de manca de difusió del projecte. Després vam veure que tampoc no va servir de massa cosa doncs, compareixer. Un fet molt important, i lligat amb això que els deia els mitjans, és que el dia després vam anar amb el Josep, vam anar als matins de TV3 i vam explicar una mica cap on creiem que havien d'anar les polítiques de memòria. No sé si ho recordes, Josep, però quan van obrir el telèfon d'al·ludits, les famílies van bloquejar el telèfon de les línies del programa. Símptoma evident que havia una manca d'informació d'aquest projecte. Nosaltres, com a bons demòcrates, vam continuar treballant. A l'estiu del al juliol del 2015 presentàvem el projecte de manera oficial a la Universitat de Barcelona. També durant el 2015, ja que veiem que l'institució més important de Catalunya doncs, li costava fer difusió del projecte, vam decidir parlar amb ajuntaments, consells comarcals i diputacions. Fruit d'això, avui en dia tenim més de 100 ajuntaments, inclòs Tarragona, i moltes poblacions doncs, dels voltants. Tenim més de 10 consells comarcals, tenim dues diputacions, la Diputació de Tarragona i la de Lleida, que han aprovat mocions als seus plens per difondre el projecte. També no ens vam quedar de braços creuats i vam decidir iniciar doncs, un exhort a la Querella Argentina per tal doncs, de forçar de que es fes primer el creuament amb totes les mostres que hem anat recollint durant tots aquests anys al Banc d'ADN de la UB, més de 120 mostres, amb les mostres ja de les restes exhumades a Catalunya. Això ho vam fer públic a principis del 2016 en un acte solemne davant de la universitat. Amb això vull dir que nosaltres no hem parat de fer coses per tal que això doncs, pogués avançar. És a dir, a nivell humà des del teixit associatiu creiem que no podem fer res més. Per sort, l'any 2016 doncs, vam veure un canvi, que va ser doncs, amb l'arribada de l'actual govern. Des del primer moment es va anunciar que era prioritat de govern construir un projecte d'identificació genètica per tal de recuperar els desapareguts, però també doncs, actualitzar el mapa de fosses i fer un mapa de fosses reals a Catalunya, perquè sabíem doncs, que en faltaven moltes més, que és ben bé doncs, el que ha anat explicant el Josep. A partir d'aquí nosaltres ens vam posar a disposició del govern, vam fer diverses reunions amb les quals li vam explicar tot el que havíem fet i també els vam explicar tot el que creiem que s'havien de fer. Vam posar nom i cognoms als departaments que havien d'estar implicats en un projecte que vam lliurar al govern. I a partir d'aquí nosaltres no ens vam posar doncs, a plena disposició i podem dir doncs, que això es va haver plasmat d'alguna manera doncs, amb l'acord de govern que es va anunciar doncs, el passat 7 de setembre amb aquest projecte que vincula tres departaments. El primer, el Departament d'Exteriors, el gran amb les polítiques públiques de memòria actualment a Catalunya, que és l'encarregat doncs, de la localització i obertura de fosses. Un segon departament, que és el Departament de Salut, que és l'encarregat doncs, de recollir totes les mostres d'ADN dels familiars. Qualsevol familiar actualment que es vulgui sumar a aquest projecte, el que ha de fer primer, donar-se d'alta al cens de persones desaparegudes, és condició sine qua non per poder doncs, donar les mostres d'ADN. A partir d'aquí, el govern estableix dues regles. La primera, s'agafarà l'ADN d'aquelles persones que són més grans, per tant, aquelles que tenen més números desapareixen malauradament, i segon, s'agafarà les mostres per ordre d'inscripció al cens. Però en definitiva, tothom té que estar inscrit al cens.
A partir d'aquí hi haurà un tercer departament, que és el Departament de Justícia, que el que farà és, una vegada obertes les fosses, farà l'estudi antropològic de les restes i entrarà un altre actor, que no sabem qui serà encara, que haurà de fer les mostres d'ADN d'aquestes restes. Aquestes mostres d'ADN de restes s'enviaran a la Vall d'Hebron, que és l'encarregat doncs, de l'actual projecte, i a partir d'aquí es creuran sistemàticament tota aquesta informació genètica i identificar doncs, aquestes restes. Això és com està avui en dia. També doncs, ara fa poques setmanes vam conèixer el govern doncs, que va anunciar que té previst 43 actuacions pel que fa al pla de fosses, però cal dir que d'aquestes 43, 23 són de recollida de restes en superfície o, per exemple, també la recollida de les restes humanes que al Memorial de les Campusines almenys 136 restes pertanyents a 136 persones. D'acord? Abans de passar al meu company, us volia fer una pinzellada del que hem fet i el que no hem fet en polítiques públiques de memòria. Bàsicament, tenir una llei de memòria històrica espanyola diferent a la catalana. Com saben, a Espanya doncs, va ser el primer que va crear una llei de memòria, va ser el 2007, bàsicament una llei que va en contra dels drets de les persones. El que diu és que qualsevol familiar que vulgui obrir una fossa demanant un permís administratiu judicial i ells costejant econòmicament l'obertura, això es pot fer. Catalunya vam ser la primera comunitat autònoma l'any 2009 que vam crear una llei de fosses. És a dir, Catalunya no tenim una llei de memòria històrica en si, tenim la llei del Memorial Democràtic i tenim la llei de fosses. Però vam ser la primera comunitat, que era el govern català, que agafa la competència d'obertura de les fosses del 100%. Bueno, això està molt bé, però què hem anat veient durant tots aquests anys? Que és una arma de doble fil. Si tens un govern que té voluntat política per obrir fosses, està molt bé, però si tens un govern que no té voluntat política, doncs no està tan bé perquè és un incompetent per poder-ho fer. Tot i que qui peticiona aquesta obertura pot ser la societat civil, les entitats i altres persones. Han fet una molt bona feina en polítiques de dignificació. Això què vol dir? Doncs han fet molt bona feina en tema d'exposicions, xerrades, efemèrides, que això és una feina que s'ha de fer. Però jo sempre explico que d'alguna manera hem començat a construir la casa per la teulada. És a dir, hem fet una teulada molt bona, que són les polítiques de dignificació, però ens hem deixat també més important. Construir els fonaments d'aquesta casa, per exemple, seguir la localització o l'obertura de les fosses, construir els parets mestres que sostenen la teulada, que sigui la identificació d'aquests desapareguts, i després doncs, construir la teulada, que és la dignificació, i sempre per aquest ordre, perquè és el que han fet tots els països que han tingut conflictes similars amb el nostre. I això és un fet que també doncs, els volia informar. També doncs, un mapa amb poc rigor, malauradament. Ara tenim un mapa de fosses amb la qual hi consten 380, però encaixament que falten incorporar moltíssimes més. Un fet també molt evident és que encara tenim doncs, a la part de l'Ebre on hi van morir entre 70 i 80 mil persones, encara tenim bona part d'aquestes restes escampades per les muntanyes. I això és un fet que com a éssers humans i com a demòcrates no podem permetre. I hem de treballar en aquest sentit. També doncs, el que vam conèixer aquest estiu i ens va sorprendre molt, tant el Marc i jo com la gent que parlem de memòria, sempre dèiem que a Catalunya s'havien fet 4 o 5 actuacions de fosses. Aquest estiu finalment el govern va informar mitjançant els diaris doncs que a Catalunya s'havia fet molta més feina. Deien doncs que des de l'any 99 a Catalunya s'han fet 18 actuacions en fosses. No totes per part del govern, també doncs, recordo per exemple Fora de la Memòria que va fer una actuació aquí a Catalunya. En definitiva han recuperat 57 persones i d'aquestes 57 només se n'han pogut identificar 7. Aquí veuen que encara tenim molta feina per fer en el sentit de la identificació. S'han fet també 66 recollides de restes corresponents a 164 persones. D'aquestes 66, 42 s'han realitzat a les Terres de l'Ebre. Què no han fet? Bàsicament el que no han fet és donar, el que deia abans, no donar compliment al dret internacional i a la justícia universal. No donar compliment als informes de Nacions Unides doncs, publicats a l'Institut del 2014, permetre que Espanya encara sigui el segon país del món en nombre de fosses per obrir, aproximadament més de 2.500. També Espanya, una xifra indeterminada entre 114.000 i 135.000 persones desaparegudes aquest any 2017. I és que no ens sorprèn les paraules, per exemple, del president Rajoy, quan a una entrevista del periodista Jordi Évole al Salvados, no sé si van tindre l'oportunitat de sentir-la, però a la pregunta d'aquest periodista al senyor Rajoy dient-li: «Senyor Rajoy, què pensa usted que aún en España miles de familias
están buscando sus desaparecidos. Y el señor Rajoy iba a decir, mire, esto no sé si es cierto, pero en todo caso el gobierno español no puede hacer nada por ellos. O también las paraules del exministre de Persor, Fernández Díaz, quan va dir, a qué vienen estos ahora a querer ganar la guerra 40 o no sé cuántos años después. O también la señora Esperanza Aguirre, dient que el señor Milan Astray, el jefe de propaganda franquista y el que va a crear la legión, va dir que aquest senyor, este señor ha participado en asuntos sociales muy importantes. Aquesta és la classe política doncs, que malauradament a Espanya s'ha encarregat de recuperar els drets humans i la justícia universal. Creiem que estem molt lluny d'aconseguir-ho. Però quan parlem del banc de l'ADN, no estàvem demanant res més que no s'hagués fet el rest del món. Per exemple, l'Argentina té un banc genètic amb més de 9.000 mostres, provenients de 4.000 famílies. Sud-amèrica, amb drets humans, ens passa la mà per la cara 10 vegades, però també tenim més de 65 centres públics on les famílies poden anar a donar gratuïtament aquest ADN. O un altre tema molt important i que haurem d'afrontar amb el futur de Catalunya és que tenim més de 70 centres públics on les famílies poden rebre suport jurídic, psicològic i legal. Un tema que, per exemple, la meva família, la meva àvia té 85 anys, va perdre el seu pare en 4 anys i durant aquests 81 anys ningú s'ha preocupat per saber el seu estat psicològic i, si més no, informar-lo dels seus drets jurídics com a orfe que era. És un tema que també haurem d'afrontar i segurament doncs, i també ens haurem de posar a treballar. Només dir-los això, no? Nosaltres, abans de donar pas al Marc Antoni, els podem assegurar que mentrestant això no sigui possible, nosaltres treballarem, com fins ara hem fet, colze contra colze, dia rere dia, com han fet moltes entitats i continuem fent, perquè creiem que és un acte de justícia i un acte humà, que és tancar el cercle del dol. Creiem que és hora que 80 anys, doncs aquests germans, fills, cosins, amics, coneguts en definitiva, gent que va lluitar defensant el que més estimava, la llibertat, la democràcia, la justícia, i que va morir injustament, doncs creiem que és el moment que torni a casa seva, que creiem que és d'on mai hagués tingut que sortir. Fins aquí. A continuació dono pas al meu company Marc Antoni. Molt bé, moltes gràcies, Roger. Bé, jo voldria dir, per començar, que tinc una sensació agradolça de tot aquest moment on estem. Jo particularment sóc d'un any genètic i aquesta, diguem-ne, incertesa i aquest, diguem-ne, impàs en què ens trobem, tot i que anem avançant, ve donat bàsicament per una dada molt clara. Jo fa 5 anys i mig que tinc el meu ADN, juntament amb 4 mostres més de la meva família, amb un banc d'ADN, que és el de la Universitat de Barcelona, amb una nevera, amb un congelador, i aquestes mostres genètiques, les meves i també les dels 130 més que hi ha allà dintre, no s'han fet servir mai per res. Clar, això no pot ser de cap manera, és a dir, no pot ser que haguem fet un esforç que ara, per sort, des del setembre el govern s'hi ha sumat, se l'ha fet seu, a vegades no sense un cert esperit de poc fair play, per dir-ho així. A vegades sembla que estiguin actuant amb un cert mode de competència, no vull entrar ara en detalls, però m'interessa més fer èmfasi en les coses que són importants. Una, que la roda de les identificacions podria fer molt de temps que podria estar girant. Això vol dir comparar les dades genètiques dels vius amb les dades genètiques dels morts. Tenim pel cap baix 150 cossos ja exhumats, comptant, òbviament, tot el contingent que hi ha a les Camposines i amb tot un reguitzell d'altres cossos que estan amb empreses privades d'arqueologia. Comptem que en aquest país les actuacions arqueològiques una bona part es donen per concurs amb empreses privades, però les exhumacions de la Guerra Civil a vegades també passa,
però és que ja ens agradaria tenir el mateix estatus d'exhumació que tenen els neardentals, que tenen els íbers, i que tenen els romans, que per exemple teniu aquí a Barcelona. Ja ens agradaria. Per exemple, una dada, això el més clar és donar dades, i aquí tenint el senyor Cervelló ens podrà també il·lustrar. Les cartes arqueològiques que es fan servir per totes les èpoques d'excavació, no hi ha les fosses de la Guerra Civil. No hi ha les fosses a les cartes oficials arqueològiques. Què vol dir això? Que quan es fa una carretera, quan es fa una actuació, allà hi ha restes de la Guerra Civil, però oficialment doncs no consten. Això podria fer molts anys que s'hagués pogut solucionar i encara no està solucionat. A mi m'agradaria doncs, per situar una amiga, perquè podem parlar de moltes coses. Miraré de dius 10 preguntes que tinc amb el govern de la Generalitat que il·lustren força doncs, quines són aquestes mancances, malgrat el poquet que hem avançat, doncs quines mancances importants i claus, diguem-ne, tenim, no? Hi ha una dada també de lo que abans ha explicat el Roger, el fet de que el govern a partir del setembre es posés a treballar amb aquest tema, sembla ser que seriosament. El govern a partir de poc abans d'anunciar aquest programa d'identificació genètica per primera vegada a la història publicava dos reportatges a dos diaris, a l'Avui i a l'Ara, amb el mapa de la quantitat de gent que s'havia exhumat i a on s'havia exhumat. Això no s'havia fet mai. I per què ho fa ara? Home, hi ha una raó molt clara. El mes de gener presentem una denúncia a la querella argentina per això mateix, perquè no sabem quanta gent s'ha exhumat, a on s'ha exhumat, tot i que nosaltres aportem dades sobre això. I sobretot amb un objectiu, que per això fem la denúncia, l'objectiu aquest que us deia abans. Fa més de 5 anys que tenim mostres genètiques dels vius i no les estem fent servir per res. Aplicant la justícia universal, la Generalitat té totes les competències amb el tema d'identificació de persones i té l'obligació de creuar les dades de vius i morts. I aquest és el motiu de la denúncia, creuar les dades de vius i morts. I això encara no ho estem fent. Ja veurem el que trigarem. Una dada més sobre això del creuament. Sembla ser que just aquesta feina de creuament la volen treure a concurs, la qual cosa contradiu una altra vegada les normatives de Nacions Unides. En aquest país tenim una cosa que se'n diu Centre de Recerca Genòmica, que és un ENS que té un edifici espectacular arran de platja a Barcelona, que és un centre d'investigació sobretot per temes de malalties, i aquest és l'ENS. Aquest és l'ENS que ha de fer aquestes comparatives. Perquè ho han de treure a concurs, ens demanem. Això no hem sentit mai que parlin del Centre de Recerca Genòmica. Bé, vaig per les 10 preguntes aquestes del govern. Aquestes 10 preguntes, tard o d'hora, intentarem que constin en acte amb alguna de les comissions del Parlament, perquè fins ara això no ens ha estat permès. Primera pregunta. El 3 de juny de 2011, 4 donants de la meva família vam estrenar el banc d'ADN de la UB Fundació Bosch i Gimpera. D'això ja fa més de 5 anys. Des d'aleshores, les nostres dades genètiques encara no s'han comparat en cap cos sense identificar dels que la Generalitat custodia. Quants mesos trigarem a fer girar la roda de les identificacions? Segona pregunta. Els hi faré la pregunta anterior d'una altra manera. Els ajuntaments de Parets del Vallès, Ripoll i Sitges són a punt d'engegar, o potser ja ho han fet, un programa d'identificació genètica per gossos.
comparant l'ADN de la seva sang amb les de les caquetes del carrer. Hi ha moltes notícies en els mitjans. Si això es fa realitat abans que no pas s'engeguin les comparatives entre vius i morts de la Guerra Civil, actuaran vostès d'ofici per aturar aquest esperpèntic greuge comparatiu? Tercera pregunta. El senyor Leo Messi, al Mundial de Futbol del 2014, va implicar-se personalment amb els desapareguts de l'Argentina, fent un petit spot publicitari amb les abueles de la Plaza de Mayo. Com que aquest conegut senyor es guanya les garrofes aquí, tindria sentit que fes el mateix pels nostres desapareguts. A més, també són d'una dictadura. Segur que triplicaríem el cens actual que tenim de desapareguts, que ara està, doncs, passa dels 5.000. Tenen previst fer cap spot per promoure la identificació dels desapareguts 36-77, ni que sigui el 012? Quarta pregunta. Ens consta que el govern està negociant amb el rectorat de la Universitat de Barcelona els detalls del conveni de cessió de les mostres genètiques del banc de la UB, que és aquest que vam crear amb el Roger i amb altres famílies. Trasllat cap al nou banc de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. De ben segur que els detalls d'aquest conveni hi ha molts punts que ens afecten directament com a donants. Podem tenir accés a aquest contingut abans no es doni per tancat i podrem decidir sobre què ens implica això a les famílies? Cinquena pregunta. Vam parlar telefònicament fa un parell de mesos amb el doctor Tizzano, cap del nou projecte d'identificació genètica, per demanar-li una reunió amb un grup de famílies que ja som donants del banc. Ell va dir-nos que no podia saltar-se el protocol i que hauríem de demanar formalment a les conselleries implicades. Ens considereu el permís corresponent quan en fem la sol·licitud per fer una reunió formal amb l'equip del doctor Tizzano, que és l'equip aquest de recerca genètica de la Vall d'Hebron? Sisena. Saben vostès que tenim molts dubtes en relació a la quantitat i qualitat de les mostres d'ADN que ara ja s'estan recollint per frotis bucal en relació al mètode d'extracció de sang emprat per la UB? Som prou conscients que haurem de fer milers i milers de proves durant anys i anys i que per tant estarem sotmesos a l'evolució de les tècniques i de possibles canvis en els estàndards? Setena. Tenim molts dubtes també sobre la normativa que ens aplicareu en aquest biobanc dels desapareguts. Ens informaran d'aquesta normativa a tots els donants? Saben vostès que tenim el dret de ser informats de totes les comparatives que es facin i de tots els seus resultats, siguin quins siguin? És a dir, els donants genètics podrem saber si s'està fent la feina perquè ens han d'informar. Cada vegada que ens comparin amb un os, ens ho han de dir. I ens han de dir quin ha estat el resultat. Aquesta és la seva obligació. Si ho faran, no ho sabem. El que sí que sabem és que això no ens ho han dit mai. Vuitena. Els hi donaré una dada espectacular. Saben quants cossos s'han exhumat en aquesta 11a legislatura? Menys 8 cossos. La dada és negativa perquè vostès els han tornat a enterrar de nou. Bueno, en van exhumar un que no es va saber fins al cap de 6 mesos, que era el maqui de Tremp, que el van retornar a la família. La cosa està molt bé. Però s'han enterrat 8 cossos de les exhumacions de la Serra de Riés, fent unes exèquies especials, doncs, per tornar-los a enterrar. Ningú sap qui són, però els tornen a enterrar, la qual cosa jo particularment ho trobo surrealista. I després han tornat a enterrar el que en deien el mort del Puig, que és un soldat que van exhumar amb una fossa a Torelló. També el van exhumar al cementiri de Torelló sense espectacle públic, per això. Novena pregunta. Saben vostès que aquest tema de les exhumacions i les identificacions és una qüestió penal i no civil, regulada per l'estatus internacional de la desaparició forçada? Aquesta és la paraula clau. Tot això ens mou una cosa que se'n diu desaparició forçada. Sense això no tindríem cap força. Per què mai no parlen de desaparició forçada?
Desena pregunta i última. La llei de fosses catalana del 2009 no s'adiu a la justícia universal. Portem molt de temps parlant amb grups parlamentaris per reformar-la. El que he explicat abans del Roger de la moció de 2013, un dels punts ja era per reformar-la. Quan la reformarem? Començaran a corregir fent venir els jutges de les exhumacions tal com mana el dret internacional? Quan es fa una exhumació per presumpta desaparició forçada hi ha d'haver un jutge. Si no, és una cosa purament arqueològica, és a dir, com si fóssim neandertals, si fa no fa. Doncs fins aquí les preguntes, fins aquí les meves aportacions. Podria alguna cosa més digna d'esmentar-se, poder dir que està molt bé que es facin les exhumacions aquestes, diguem-ne, dirigides, com per exemple la de Tremp, no? que sabien a qui anaven a buscar, i algunes més que s'han fet, però clar, la gent que sap on és el seu parent no és ni el 10% de tots els que tenim desapareguts, almenys dels que estem en el cens, dels que hem anat a veure a la Generalitat per dir tenim un parent, apunti'l sisplau. Aquí tot això que us he dit servirà per alimentar unes informacions que estem donant ara a Nacions Unides, perquè abans de l'estiu, si ja portem dos informes, abans de l'estiu sortirà un tercer informe, que suposo que serà més vergonyós encara, perquè després de les dues inspeccions a 2013 i 2014 es veurà que el govern espanyol no hi és, senzillament aquests ja han desconnectat, ni hi són ni donen diners a ningú, i per la banda de les responsabilitats de la Generalitat, doncs bueno, doncs també hi han, ja heu vist quines coses hi han, diguem-ne, pendents, que són importants. Deixem-ho aquí. Jo abans de donar pas, si volem fer un torn de paraula per poder, penso que és molt enriquidor, un tema que no hem parlat i segurament podrem aportar els tres, és el tema de com s'ha de fer l'obertura d'una fossa. L'obertura d'una fossa aquí a Catalunya, malauradament, a part que se n'han fet poques, les poques que s'han fet en secret, i ens hem assabentat sempre, després de molt temps, com en actuació, us dic, no sabem per què, però d'una mena de secretisme, no sabem per què. Però sí que creiem que sabem com volem que sigui. I no hem d'inventar res. Com han fet els Balcans, o més a prop, a Porreres. Ara fa poc van obrir una fossa de Porreres amb més de 55 cossos. I no us dic 55 perquè l'importància no és el nombre que han exhumat, sinó la manera com ho han fet. Ho han fet d'una manera pública. Tothom podia anar a veure aquesta actuació. Jo crec que l'obertura de la fossa en si ha de ser un acte de democràcia. Un acte de democràcia en què la gent pugui interactuar, pugui veure que obrir una fossa no és reobrir una ferida, és tot el contrari, és tancar una ferida. I això és fonamental també pels la gent més jove. A Porreres van passar diversos instituts, diversos col·legis, perquè vegin que els vestigis de 80 anys després. És importantíssim que la gent més jove sàpigui com està actualment Espanya pel que fa, doncs, a la recuperació dels desapareguts. I a Catalunya, doncs, com les he dit abans, s'ha programat 43 actuacions i realment, doncs, jo crec que una obertura d'una fossa s'ha de fer amb tres instruments. Primer, vincular el govern de la Generalitat, que és el garant amb les competències, amb les polítiques públiques de memòria. Segon, comptant amb els professionals catalans. Tenim centenars de professionals, el Josep ho sabrà, a la Rovira i Virgili, a la Universitat de Barcelona, a l'Autònoma, a la Pompeu Fabra, a totes les universitats catalanes. Aquests professionals han de formar part d'aquestes actuacions. A més, aquesta gent coneix el territori. És importantíssim conèixer el territori. Per exemple, a l'Ebre, després de tants anys de no fer res, és importantíssim que la gent que hi vagi no ens vingui d'Extremadura. Perquè el que hem de fer és que sigui la nostra gent. Estem capacitats. Quants alumnes han acabat la carrera i malauradament no tenen feina? I ajudarien l'actuació a mode de voluntariat, com van fer Porreres, més de 100 voluntaris a Porreres. I el tercer punt, vincular les entitats de memòria. L'estat civil, aquesta gent que està lluitant durant molts anys, té una informació valuosíssima. No és el mateix
fer un concurs públic, que guanyi el concurs una empresa d'Extremadura i vingui a fer l'actuació, doncs la Pinell de Brai, que no vagi una actuació del Pinell de Brai o de la Fatarella amb un conjunt de professionals de la Universitat de Rovira i Virgili i amb el suport del govern, no? Si contraposem aquestes dues vessants, penso que no té color quina és la manera que hauríem de fer. I nosaltres defensem, doncs, el que han fet tots els països normals amb sentit comú i lògica, que és que aquestes actuacions es programin d'aquesta manera. Veurem com acaba tot això, però creiem que han d'anar cap aquí. Bé, tenim uns 10 minuts, un quart d'hora, però si voleu fer alguna pregunta, doncs endavant. No, jo tinc moltes preguntes per fer, perquè també tinc un tio desaparegut, però una d'elles és que tu has dit que el teu besavi no estava a la Vall dels Caídos. Això, la gent que està enterrada al Vall dels Caídos, que els van portar d'altres llocs, estan amb els seus noms o estan allà així? Perquè com saps que no està allà, concretament? Hi ha una relació nominal de la gent que està al Vall dels Caídos. O sigui, estan identificats que estan allà? Bueno. Sabien que l'última actuació que es va fer al Vall dels Caídos va ser amb el govern de Felipe González. L'última transport de restes humanes per farcir aquest monument, aquest mausoleu fascista, va ser en l'època de Felipe González. En el meu cas, realment no sé on està, perquè tot i que a vegades hi ha registres als fons dels registres civils, sabem, per exemple, que el meu avi, si va estar a l'exèrcit republicà, hauria de constar també una relació no estant, vull dir que pot finalment tindre pobra gent a salvar la gent que vam poder, no? Penso que, bueno, tenim feina, però repeteixo, aquesta porta de l'ADN, si veiem com ha avançat l'ADN, ells parlo ja en termes del cos al qual represento, el Mossos d'Esquadra, també es fan comparatives amb les coses criminals. I, per exemple, que fa 10 anys no es podia identificar, actualment es pot identificar amb les noves tècniques. I segurament que amb les tècniques d'avui en dia no s'identifica, d'aquí 10 anys ho farem. Llavors, l'únic que podem fer és salvar aquestes mostres dels familiars. Però el que està clar és que si no les salvem, mai podrem identificar el seu desaparegut. Penso que ens hem de quedar una mica amb aquesta filosofia, no? Treballar pel present i pel futur. I el passat ja està passat. Jo volia preguntar-te si sabeu quan la Generalitat té previst començar a obrir. Han dit aquest any, 40, però... Sí, jo els explico el mes d'abril. Va arribar per algun lloc que pot ser el mes d'abril. El que passa que, els he dit abans, d'aquestes 43 actuacions, 24 ja són de recuperació de restes. Vull dir que les xifres són impactants, però després també d'aquestes 43, si llegeixen el document que poden trobar públicament a l'internet, parla que en molts llocs és prospecció i, si escau, eventual excavació. Vull dir que s'haurà d'anar seguint tal com evoluciona. El que està clar és que hi ha un canvi de la voluntat política molt important. Si veiem les actuacions, deia abans que des del 99 s'han fet 19 actuacions i ara en un any en farem 43, el concepte és bastant... Ara caldrà seguir, com deia el Marc, no? Haurem d'estar una mica al damunt per veure com això evoluciona. Amb això del... Espera't un moment, vol parlar d'aquest senyor. Bueno, jo no he pogut sentir massa perquè hi ha una ressonància, com som sort, no s'hi pogut agafar el total de tot. Jo voldria preguntar si sabeu com se va acabar la guerra. Sí, ho sabem. Això sí que ho sabem. Bueno, ja veu que esteu peixos i no ho sabeu. No ho sabeu, només ho puc dir jo. No tindreu aquí que d'això. Jo soc del 15-39, o sigui que em falta 1%, és a dir, que es puc explicar bastanta cosa. A la guerra jo estava al cap de Pont de Seròs, que és on va començar l'ofensiva general i la retirada de l'exèrcit republicà. Allà jo feia topografia, feia els càlculs d'artilleria, que si tinc que parlar de l'artilleria també es tinc que dir, això a part és una altra cosa. Resulta que allí jo, en tant, com tenia llibertat per córrer per tot el front, mirava i un dia em trobo que el que és el pont de pedra, al costat ne fan un de fusta. Dic, caram, això pinta malament. I
Quan algú passava, el desmuntaven, o sigui que feien pràctiques. Resumint, jo tenia una caseta de pagès, que allà tenia l'oficina, on dibuixava, calculava, etc, etc. I un dia que torno a passar, caram, això pinta malament, que va haver moviment de forces, perquè en sec passava una companyia de requetès, una altra del tercio, una altra d'un altre regiment, i tot perquè per la moral de la gent. Què va passar? Que el 22 de desembre m'havia un soldat, jo dormia i dic, tu aixeca't, perquè sembla que l'observatori allí diu que si hi ha moviment de forces i que el pont de pedra n'hi ha fet un de fusta, perquè hi havia des que aixem ara de la boira, però llavors dues persones parlant no es veien de tan espessa que era, que van aprofitar per fer l'invasió. Resumint, que aquell dia jo, quan anava a l'oficina, me'n vaig a primera línia a veure com estava. I dintre de la boira, mirant, veig que hi ha un pont de fusta fet al costat de pedra. Però per allò que es despejava, que semblava d'això, es miro, i em trobo que la tropa, si jo tinc aquí els nassos, si em veuen un apel·lant, corrents enrere. Arribo a l'oficina i allí hi havia un capità francès que tots venien a prendre materials i coses per la pròxima guerra, que deia, mira, preparem la segona guerra. I un general rus, que nosaltres li dèiem general, però eren assessores, que els hi deien. Bueno, resumint, que el seny de l'oficina, el d'això, el general rus, como nos estos señores hacen un puente de madera, si hay uno de piedra, jo dic, aquest home no sap per on va, perquè jo ho sabia més que tots els oficials, perquè quan feia topografia, feia càlculs, me tocava anar a mi a les línies d'escutxa, que és pitjor la primera línia de foc. Bueno, la qüestió que allí, amb el general aquest, comentant d'això, però es presenta la Pava, que la Pava era un avió Junker, que un caminant anava més de pressa que l'avió. En tant tirava un petardo, i si hi havia algun vagat on sortia allò espantat, no? Perquè jo sempre portava un palillo a la boca, perquè si hi havia el palillo a la boca per les explosions, que a vegades era pitjor que la metralla. Resumint, que ve la Pava i comença a tirar uns petardos, com si fossin unes boles de tennis, i pim-pam, perquè tingueu una idea d'aquestes bombes de petitjors, quan tirem per la festa major petar-nos cebes, pim-pam, doncs era això, aquestes mateixes boles, però grosses. Què va passar? Que van tallar totes les comunicacions. I amb això el general rus diu, ¿qué burros son esta gente? Nos queda asustar con estas bombitas. Jo, 18 anys, li dic, los burros somos nosotros. A ti te vamos a fusilar por faccioso. Repito, tocant-li un nas, los burros somos nosotros. Estos señores van por radio. Nosotros vamos por línea telefónica y estamos incomunicados. Perquè jo, als 16 anys, ja feia proves en pratos de l'ella que començava a veure les emissores. Resumint, que llavors aquest general rus diu, Bussola, tu, llarga a l'observatori a veure què és el que passa. Dic, sí, pode llamar a hora que tenim les línies cortades. Em mira, hi ha un soldat corrents, mi general, l'observatori no contesta. Evacuar ràpidament, no se va passar. Per tant, que costi que el 22 de desembre va haver retirat el general de l'exèrcit republicà. No hi havia armament per resistir. A més, no hi havia armament. Mestre, a Barcelona... Hi ha una pregunta per allò baix i tenim poc temps, que estem en un espai que no és nostre i hi ha una persona que vol fer una altra pregunta. Bueno, només en dues paraules i acabo. El 22 de desembre d'això és que de la retirada, no hi havia material perquè també hi havia la fabricació de mitjans de guerra a Barcelona. Els obusos del 15 i mig
feien les carcasses a Barcelona. Però una, uns mil·límetres més gros, l'altre més petit, podia ser sabotatge i per tant allò no es podia fer explotar perquè hauria rebentat el canó o el que hagués sigut. Per tant, la cosa es va provocar la retirada perquè vivia, perquè els nacionals tiraven el mateix projectil del 15,5, que era gros, que passava de 35 quilos, que els podies aixecar amb un dit, que tots eren d'alemans, perquè estaven fets de dur alumini, que si es trencaven, trencaven com l'ungle, i si agafaven, te tallaven com un gabinet. Moltes gràcies. És a dir, que llarg, moltes gràcies. Moltes gràcies. Són una mica oblidats, no? I crec que també són persones, no? Sí. És un element fonamental. Quantes persones van venir de fora a lluitar aquí a la Guerra Civil i no van tornar a casa? Milers de brigadistes, milers. Però quants catalans o espanyols es van exiliar i mai més van tornar a Catalunya? Milers, també. El que vull dir és que jo penso que això ho hem de fer, perquè és evident que els que van cap aquí no van tornar i se'ns han d'identificar. A l'Ebre, per exemple, quants periodistes trobem a l'Ebre? Moltíssims que van morir. El tema és que, clar,
jo penso que venim tants anys a no fer res, que ara hem d'anar pas a pas. Jo penso primer a fer les famílies d'aquí i és evident després que s'ha d'informar doncs, als països, per exemple, que van vindre a lluitar. Anglaterra, França, Itàlia, tota la gent que vindrà cap aquí se'ls haurà d'informar que també els, a les famílies desapareguts s'ha de fer el seu ADN. Perquè pot ser que els seus familiars estiguin aquí morts a l'Ebre. I pot ser comparant l'ADN, per exemple, d'un anglès que ha perdut el seu fill o que tenim viu el seu besnet, doncs poder identificar unes restes que trobem a l'Ebre. Penso que és un punt que s'haurà de treballar i és igual d'important doncs, que agafar, per exemple, el nostre ADN, perquè al final són persones que estan buscant els seus desapareguts. I és un tema que penso que no sé com està, però segur que s'haurà de treballar, perquè és fonamental. Però tampoc poden perdre temps, perquè també es moriran. Tothom, sí, sí. S'ha de fer, s'ha de fer. Però clar, nosaltres, des de la societat civil, l'únic que podem fer és continuar treballant, continuar informant, continuar dient quines són les línies de treball que han d'actuar, perquè malauradament no tenim el poder de decisió que ens agradaria tindre. Però ho hem informat, ho hem dit, que hi ha brigadistes, que hi ha gent, no brigadistes, gent d'Extremadura o gent de Galícia que va morir aquí. També s'haurà de fer el seu ADN d'aquesta gent, si encara haguessin fora Catalunya. Llavors és un tema que penso que és fonamental també, com deies. Hi ha una part de la feina feta i aquest projecte del SIDBRINT, SIDBRINT de la UB, que és, un, bueno, és una base de dades de brigadistes, i aquí aquests han fet ja molta feina. Quina part d'això hi ha col·laboració d'altres estaments internacionals o del mateix govern? Això que es conec, però aquest projecte hi és. A més, volia també afegir el que has dit, Giné, del tema de les 43 foses aquestes que s'han d'obrir. 43 foses en un any suposen, amb dades a la mà, un 4% de les excavacions arqueològiques que es fan en un any a Catalunya. A Catalunya tenim una mitjana d'intervencions arqueològiques tranquil·lament d'un miler d'intervencions any. Si se'n fan 40, vol dir que és un 4%. Per tant, és un percentatge que vist perceptualment és poc, i si te'n diuen 40, doncs semblen moltes, no? Bé, el que ha passat, és a dir, les intervencions, com s'ha dit aquí, les intervencions arqueològiques s'han de fer, que venien de fosses a Catalunya no ho contemple. Però la que es fa en els altres llocs de l'Estat sí que ho contemple és que hi ha d'haver un arqueòleg professional. I per tant, aquí, com tal de que demanes autorització i no ha sigut tal, pots excavar sense arqueòleg, el que és un desastre total, perquè si no hi ha un arqueòleg, els aficionats no excaven bé. Per tant, hem dit que aquí la llei de fosses s'ha de canviar. Després, el que s'ha dit aquí de la privatització, jo crec que el de la privatització s'hauria també d'evitar. S'hauria d'evitar, entre altres coses, perquè no és necessari, com ha dit molt bé el Roger, que vingui algú de fora per a que ens expliqui on estan els morts. Nosaltres sabem on estan els morts. És a dir, portem molts mesos treballant i localitzant les fosses. Quan va començar el projecte, a l'Ebre hi havia, em sembla, 4 o 5 fosses localitzades. N'hi tenim més d'un centenar. Per tant, t'he de dir que, bueno, és a dir, això ho ha de fer gent que és del territori i ho ha de fer gent que, a més, estigui compromesa en la qüestió de la memòria, perquè si no, no funciona. És a dir, si tu agafes en un tio que és molt bo a l'arqueòleg, però ho fa de rutina, això té molt sentit perquè no, perquè l'empatia no serà la mateixa. Hi ha una paraula i acabarem amb els noves, perquè si no l'espai de temps el tenim limitat i no podem estar aquí tota la nit, que hi ha també companys que estan treballant i estan fent unes coses perquè nosaltres puguem aquí gaudir de les explicacions que aquí estem rebent. Molts de nosaltres, jo crec que tenim la percepció del per què l'Estat espanyol no vol obrir ni vol tancar ni vol posar diners, ni vol fer res. Tots tenim la percepció que sovint són la dreta pura i dura, sovint l'extrema dreta, sovint són els franquistes i sovint són els hereus del franquisme. Conseqüentment, no me n'hi ha lloc. I no han posat ni un duro ni un euro en 5 anys.
Però aquesta percepció traslladada a la Generalitat és el que us voldria demanar, sisplau. Per què encara no s'ha iniciat aquesta roda que comenteu de creuar dades? Perquè aparentment això serà, no serà excessivament car. Dos, per què no s'apliquen més recursos amb totes aquestes dinàmiques que parleu ara? I tres, ja acabo. Quina és la percepció vostra, potser subjectiva, no dic que no, però quina és la percepció vostra conjunta del per què tot això no s'inicia? Apunto una coseta, o entre parèntesis, per raons financeres, per raons de diner, per raons polítiques, perquè és una evidència objectiva també, que en 5 anys no s'ha fet res, i ara de cop 43 aplicacions, és perquè alguna cosa ha canviat. Els diners no, eh? Els diners no hi ha més ara que no pas abans. Sovint són a l'inrevés. Però la percepció i la motivació política i l'empenta política serà diferent ara. Quina és la vostra percepció? Per què tot això, jo no dic que se desenvolupi en 3 mesos i estiguem aquí en el País de les Meravilles. No, però bueno, com a mínim, quina és la percepció per la qual tot això no agafa una embrancida més forta, més intensa que la que demanem les associacions i demana el públic? Jo et puc dir que la meva percepció és que a nivell de diners és la xocolata del lloro, és a dir, no es pot posar aquesta excusa. Només amb el que us he dit de la quantitat d'excavacions arqueològiques que es fan en un any en aquest país, si les comparem amb les de la Guerra Civil, és una autèntica estafa. L'altre tema és perquè hi ha una cosa que se'n parla molt poc i té molt de pes, que hi ha una capa per sota l'estrat polític, que és el que va canviant cada 4 anys, que és un estrat tècnic de persones professionals, antropòlegs, arqueòlegs, historiadors, que és una crosta, per dir-ho d'alguna manera, que actua per lluïment moltes vegades. I aquesta gent, la veritat és que han fet, diguem-ne, no és que no puguin actuar, és que actuen doncs per lluïment. Han actuat per lluïment moltes vegades. Tenim una prova. El 2015, en un programa de televisió, una antropòloga, l'Assumpció Malgosa, de la UAB, va dir en un reportatge gravat, que no era cap improvisació, no era una cosa absolutament premeditada, la primavera de 2015 diu que no existeix cap banc d'ADN, quan feia 3 anys que funcionava el de la UB. Per què? Home, perquè ell és de la UAB, no és de la UB. Clar, això és molt trist. Aquesta senyora ha estat sempre en el comitè de fosses de la Generalitat, que ara hi és. Clar, personatges així no surten a primera línia, però clar, si la senyora Malgosa fos un activista real dels drets humans, potser estaríem parlant de que s'haurien fet moltes més actuacions, cosa que no ha passat. I políticament? Jo, com deia el Marc, jo crec que podem parlar en primera persona. Què hem vist durant tots aquests anys? Bàsicament, que quan vam començar, no sé el per què, no te puc respondre perquè no el sé el per què. El que sí que vam anar veient, que nosaltres com a activistes socials o gent que ho fem de manera altruista, ostres, estàvem anunciant un producte que era totalment lògic i era humà. No enteníem per què això es frenava des de l'àmbit públic, no el sabem el per què. Però el que sí que podem nombrar en àmbit polític és que hem vist un canvi molt important, que ha començat ara, fa poc, però almenys veiem una llum. Ara faltarà veure com tot això arribarà a la seva fi. Jo, per respondre d'una manera senzilla i clara, jo penso que no es tracta de fer-ho, sinó de fer-ho bé. I per fer-ho bé és fonamental el que deia abans. Si no aconseguim vincular entitats de memòria, societat civil, amb experts universitaris i govern de Generalitat, aquest projecte no es farà bé o no es farà com s'hauria de fer. Jo, és la meva resposta com un lluitador que portem molts anys. A nivell polític, bueno, doncs els responsables polítics d'ara i abans són els que haurien de respondre el motiu. Nosaltres, des de la vessant més familiar, ostres, ens ha quedat molt greu, perquè ara es demostra que el que demanàvem el 2010 era un projecte totalment útil i necessari.
Per què hem tardat tant a fer-ho? Doncs, bueno, els seus motius ja havien d'haver, no els sabem nosaltres quins són. I és més, quan ara vam compareixer al Parlament, a finals de desembre vam compareixer al Parlament de nou una altra vegada. Sempre que hem compregut al Parlament a petició dels parlamentaris i se'ns ha explicat el per què, clar, nosaltres no el sabem. L'únic que podem fer nosaltres és treballar, treballar i treballar. Ja està. Tenim una paraula, estic molt des de vostra. No, l'Esquerra. Disculpar-me per haver arribat tard, però tinc la sensació de que digui el que digui pot ser mal interpretat o pot ser mal rebut. És a dir, aquí podria sortir una mica per la gent dient s'ha parlat de tres departaments, de relacions institucionals i exteriors, de justícia i de salut, és a dir, estem a cultura, no? És a dir, amb el tema de calaixos, com anem, de dir, potser el suggeriment seria potser en un altre moment. Estic molt content que estem a cultura, perquè realment estem parlant d'arxiu, estem parlant de memòria oral, estem parlant de fer recerca, estem parlant de recuperar el passat per projectar-nos cap al futur, i això és cultura, conèixer el passat per ser més lliures i més forts, però en tot cas també potser buscar uns interlocutors. Podria sortir per aquí, no sortirem. És que ara era per aclarir una cosa de les que s'ha dit, una cosa que la investigaré, és a dir, el fet de que per què les fosses comunes no estan dins de les cartes arqueològiques. I també per aclarir una altra cosa, és a dir, amb aquest 4% que deies de l'obertura de fosses respecte a les intervencions arqueològiques, aquí sí que estem amb dos departaments completament diferents i amb dos normatius completament diferents. És a dir, puc parlar del que m'afecta a mi, que és la de patrimoni, que com és que hi ha tant aquesta desconversació aquesta diferència? Doncs perquè qualsevol obra que es faci a Tarragona, per exemple, o que es faci a Altafulla, o que es faci en algun indret que estigui declarat zona arqueològica, el promotor ha de fer aquesta tasca a càrrec seu. No? Cosa que, en aquest cas, com que estem parlant d'un altre departament, amb un altre pressupost i amb unes altres, amb una altra manera de línia política, em sembla que aquesta comparació no és una comparació que ens pugui servir, almenys pel que a mi fa, pel que respecta a la normativa de patrimoni. I compartim vosaltres una altra sorpresa. L'altre dia, tenint un alcalde que em parlava d'un indret relacionat amb la Guerra Civil, vers que podria fer per posar-lo en valor i doblegat, la meva primera pregunta és dir, això està declarat bé cultural d'interès local? Que és la primera fase. Oh, no ho sé. Ara estem investigant això. I en quin moment a mi se'm va acudir, amb tècnics que estàvem, de dir, escolta'm, hi ha algun tipus de declaració a nivell nacional de lloc històric? És a dir, potser tindria sentit que doncs, des del Volar fins a doncs, tota la zona de l'Ebre cap baix tinguéssim alguna declaració, i estem també investigant aquest tema, perquè realment també a mi em sobta, potser perquè no ens ho hem plantejat mai, no? Em sobta de que no tinguem aquesta declaració quan penses que moltes vegades aquestes coses estan fetes. Ho dic més que res perquè el tema de les intervencions arqueològiques i el tema de les taques també ho comentarem o comentaré pel fet que quan hi ha una taca s'associa a unes determinades estructures que ens puguin arribar a donar informació de com es vivia en aquell moment en aquella zona, i per tant els morts moltes vegades són auxiliars d'això. No sé què parlem d'una necròpolis, que també es pot explicar com tractaven aquella societat al moment de la mort. Clar, no sé fins a quin punt s'han d'incloure o no s'han d'incloure, però en tot cas ja es puc dir que pel que afecta a casa nostra obrirem aquest debat i que evidentment també faré arribar aquests neguits al delegat del govern, que és aquí en tot cas doncs, li pertoca el tema com a representant i als directors territorials, però també suggeriria que vaja, si teniu alguna d'aquestes... El que m'ha preocupat també, que s'ha dit, com a demòcrata seguirem lluitant, que el que has dit un moment determinat de dir és que jo he volgut fer aquestes preguntes i no me les han deixat fer. He volgut traslladar aquestes preguntes i no me les han deixat fer. Clar, a mi em sobta que encara avui en dia ens trobem en aquesta situació de que ja puguem fer preguntes i una cosa és que la fem i que no se les respongui, però l'altra és que no se les deixin fer. No? Per tant, si podem ajudar amb alguna cosa o podem canalitzar alguna cosa, doncs aquí estem. Sí, sí. Aviam, que un govern tingui 30 departaments i hi haguin, diguem-ne, certes competències, diguem-ne, dividides, bé, sembla molt bé, però la responsabilitat és del govern, és de l'administració.
facin-s'ho com vulguin, però la responsabilitat és del govern. Llavors, no sé si l'he sentit prou bé, però per qüestions de patrimoni, el que no ens poden és no ens poden declarar mai com a, és a dir, tota la qüestió de la Guerra Civil, si entrem en el joc del patrimoni, malament rai, és a dir, és un tema de drets humans, és un tema penal. Llavors, tot el que sigui sortir d'aquí, o sigui, afegir qüestions de patrimoni perquè no hi hagi l'altre, és una estafa, que és el que hem tingut fins ara. Una autèntica estafa, perquè, ja ho he dit abans, busqueu a les webs oficials, busqueu a la documentació quantes vegades surt la paraula que ens dona, l'estatus que ens dona tota la força jurídica. Desaparició forçada. Busqueu. Busqueu i digui'm a quants llocs surt aquesta definició. Per què no s'informa als familiars d'aquests drets? Drets que no prescriuen. Jo per això és el que deia, de comparar el que és l'excavació arqueològica patrimonial amb el que és aquest tipus d'exhumació o d'obertura de fosses, que són dos paquets diferents, és a dir, i més quan l'excavació patrimonial ve forçada per la llei de patrimoni, pagada pel promotor corresponent, i que si, per exemple, a les Camposines algú digués jo vull muntar aquí un complex hoteler i de dir, escolti, més que aquí hi ha una fossa i ha d'excavar, potser s'acomparà la finca del costat i no s'acabarà allí, que és el que acostumen a fer els promotors quan han d'excavar alguna cosa en aquest sentit. Si estéssim parlant de l'aspecte patrimonial, per això dic que aquestes comparacions m'ha semblat que era... Jo penso que el Marc es referia una mica que com pot ser, no, que tinguem un departament, cultura, que faci tantes actuacions promogudes pels promotors, han de fer i tal... No, doncs s'inicien a cultura. Però què vull dir, que tenim una base... El departament d'arqueologia, només n'hi ha un de departament d'arqueologia. A nivell... Depèn de cultura. Depèn de cultura. Vull dir que tenim uns professionals, uns experts que actuen i que podem extrapolar també el tema de la guerra. Vull dir que, com a govern, tenim un teixit de la cultura com que podrem utilitzar també per fer un altre tipus d'actuació amb la Guerra Civil. Vull dir que és la base que deia abans. Tenim uns professionals i un teixit a nivell de departaments que ens permetria fer molt i molt i molt. Però bueno, penso que hauríem de veure també quina és la fórmula, no? Que ara són tres departaments, però potser cultura també tindria un pes o podria aportar una informació, una experiència, un treball que és fonamental per poder-ho fer bé i ràpid. Penso que és el concepte. Ojalà això ho puguem fer, no? I ràpid i bé i ostres, i... El que no podem permetre és això, no? que sap greu a vegades, que vas per la muntanya i trobes unes restes amb... que ja no semblen restes, perquè han passat tants anys que semblen fusta, perquè té molsa... Jo crec que aquest és la punteta que dius, ostres, hem de fer alguna cosa per poder-ho canviar i fer-ho ràpid. És una mica el concepte, no? De tot. Hi ha un tema clar, que és que hi hauria d'haver un equip estable de professionals només per aquest tema. Això passa a tots els països que ho fan mínimament bé. Aquí no ha passat mai. Aquí a tots els arqueòlegs, bueno, sí, tenen un ventall d'especialització, però de tant en tant poder també fan guerra civil. Que excaven a l'Ebre troben morts de la Guerra Civil, perquè tu excaves poblats ibèrics, però els poblats ibèrics estaven en llocs estratègics i eren lliures de les trinxeres. Per tant, deu dir que això, un grapat, no saps tu també. Bé, he entès que seria l'última paraula i ho farem així perquè hi ha treballadors aquí i hem de respectar l'horari dels treballadors. Jo crec que ja ho ha dit prou i ja ho ha preguntat tot el que ha dit. Bé, moltes gràcies i ja ens podrem trobar en un altre moment per una altra.